El 80% de la feina de la cirurgia ortopèdica i traumatologia l'estan executant als hospitals comarcals de Catalunya. I des de fa un quart de segle, els especialistes dels hospitals que no formen part de l'àrea central de Barcelona es reuneixen de forma itinerant cada 6 mesos arreu del territori. Aquest cop i per primera vegada ha estat al Ripollès, en concret la Vall de Camprodon, la seu triada. El mariner en terme de Camprodon ha reunit fins a 140 metges que han compartit diferents casos. Una aposta en comú útil per als professionals d'aquest sector. Aquesta és la 54a edició, per tant ja portem més de 25 anys reunint-nos. Realment són jornades que tenen molta energia, no només es parla de contingut científic, també doncs, el fem servir per fer relacions personals entre els traumatòlegs i les gerències dels hospitals. La jornada ha estat inaugurada de la mà dels directors dels hospitals comarcals del Ripollès, la Garrotxa, i ha comptat també amb la intervenció de l'alcalde de Camprodon, que es felicita del benefici que aporten trobades com aquesta, tant per als professionals com per als usuaris i l'economia de l'entorn. El benefici que en puguin tenir els professionals, segur, com de manera indirecta, però a la fi directa, els ciutadans que en fem ús, doncs també en tindrem. Per tant, valoració 100% positiva. I si ho mirem des del punt de vista més econòmic-turístic, doncs també, perquè complementa aquesta oferta turística d'una vall com és la Vall de Camprodon, i el fet de poder celebrar congressos, jornades de treball que vinguin tants professionals al nostre territori, doncs encantats de la vida. D'aquesta trobada sortiran les properes localitzacions que acolliran la jornada.